Ai, senyor, no canviaran mai. Ho has fet molt bé, Miyaka. Has invocat Suzaku tal com cal. Mira, l'imperi de Kuto, l'origen de tots els mals, ara és gairebé una ruïna. Els seus líders són morts. Però no t'amoïnis. Gràcies a això podrà ressorgir com un país completament nou. I a Conan, la gent del poble està unida i aviat hauran tornat a pujar al país. Hokan i Sairo no n'han sortit perjudicades. Invocant Suzaku, has salvat el món. Has dut a terme el deure de la sacerdotessa de Suzaku a la perfecció. Quina alegria. Vinga, encara falta l'últim desig. Només queda que estigueu junts per sempre. És veritat. Encara en quedava un. Com li poden demanar? Quan li van demanar a Byakuya no va funcionar. Això no ho sabrem fins que no li demanem. Li direm que li clavarem una pallissa si no converteix en Tama en un ésser humà com ells. Què us S'ha sembla? t'acut amenaçar-lo. Si deixés que la Miyaka i jo visquéssim en aquest món... Però què dius? Que ressusciti la Shoka, doncs. Que li arregli la cara a Taitsu! Calleu! Si fes tornar enrere el temps fins al moment abans que s'obrís el llibre del cel i la terra... I això és possible? Kai, Jin, Suzaku, torna a aquest món, a la normalitat. Què? Però què coi ha dit? Renoi és un egoista. Sí, i a més, és una estúpida. Ostres! Escolta, un moment. I què se'n farà de tu i en Tamahome? Ja t'ho has pensat bé, això? Miyaka, però vosaltres dos... Nois, moltes gràcies per tot. Moltes gràcies per amoïnar-vos per nosaltres. Però el cas és que he pensat que això no li podíem demanar a Suzaku. Vosaltres em vau ensenyar que fins i tot jo era capaç de fer totes aquestes coses. De fet, jo sempre havia pensat que era una persona insignificant. Els pares, l'escola, els exàmens... Era el meu entorn el que m'empenyia a actuar i jo els culpava. Però m'equivocava. No, ara és diferent. Perquè em presentaré als exàmens. No els faré perquè algú m'hi obligui. Creure en mi mateixa, pensar en la meva gent, pensar en les persones que m'estimen. Tot això m'ho heu ensenyat. Vosaltres, gràcies. Nian, sisplau, em deixaries el cos una altra vegada? Vull tornar a fer-li una abraçada. Noriko... Tens tota la raó. No són els déus qui fan realitat els desitjos. Els fan realitat els sentiments humans. Oh! El llibre del cel i la terra! Nois... Pregaré per vosaltres. Noriko... Sigues feliç. Hotohori... Ja veureu com tot anirà bé. Segur que podreu fer alguna mena de miracle. Chichiri... Tama... Miyaka, que t'avorreix haver d'estudiar. Chiriko... No. D'ara endavant pensaré que tots els llibres de text els has escrit tu. Miyaka, és necessari tenir un cos sa per conservar un bon cor. No facis bestieses i cuida't. Mitsukake... Sí, ja aniré amb compte. I ara què vols? Em sap greu, Maka, però no me'n penso acomiadar pas de tu. Kazuki... Saps què? A partir d'ara deixaré de dir que no puc veure les ties, només diré que no puc veure la gent que no suporto. Gràcies. Gràcies, de debò. Moltes gràcies a tots. Miyaka... Tamahome, no em deixis anar. Abraça'm ben fort. Sí, no em separaré de tu. Passi el que passi. Fort. Més fort, Tamahome.
Miyaka. Keisuke, aquest llibre no és de bruixeria. Tampoc és perillós. De tots els llibres que he llegit fins ara, aquest és el més meravellós de tots. Sí, és veritat. Gràcies pel sopar. Vinga, compte que vinc, Jonan. Miyaka. Què et passa? Escolta, tampoc cal que perdis la salut en això. Què? No passa res, mare. Intentaré fer tot el que pugui i ja veurem els resultats. No cal que t'amoïnis. Sempre arriba un dia que les noies obren els ulls i prenen consciència. Miyaka, quan llegeixis aquesta carta segurament ja ens haurem separat. Però tot i que no estiguem junts, jo hi crec profundament. Algun dia et podré tornar a veure. Et trobaré algun dia. T'ho prometo. Encara que tinguis un aspecte diferent. Encara que passin milers, desenes de milers d'anys. Sigui quin sigui el món on visquis, sé que et vindré a trobar. Et demostraré que puc superar el que calgui. T'estimo. Tamahome, nois, mireu-me. He aprovat els exàmens de l'institut. Miyaka, Yui, per què estàs tan desanimada? Va, que has aprovat els exàmens sense problemes. encara no em puc creure que hagi suspès els exàmens de Jonan. Ja saps que ningú no és perfecte. Anirem a classes diferents. Au, va, però si les classes estan l'un al costat de l'altre i l'educació física la farem juntes. Yui, això... Sí, era d'en Nakago. És molt estrany. La arracada no va desaparèixer. I jo... Bé... Encara ara sento odi cap ell. S'assemblava molt a mi. Era dins meu. Per això no puc oblidar els errors que va cometre. Sí, tens raó. Segurament també era dins meu. Tots els altres també són els nostres cors. Sí, continuen vivint al cor d'aquestes noies. I també al cor d'aquest jove seductor de protagonisme indiscutible. Per què fas de narrador de cop i volta, Keisuke? En Tetsuya ens espera una mica més endavant. Us convidem a prendre alguna cosa. Veniu. Ostres, no paro de donar-hi voltes. No es pot donar res per perdut en aquest món. D'això, sabeu què? Un dels estudiants que ha ingressat al nostre centre és molt estrany, de debò. Explica que té records d'una vida passada des que era ben petit. Diu que en aquella altra vida estava escrit a les estrelles que tenia el deure de protegir una noia. Ell formava part d'un grup de 7 persones i es veu que abans de tornar a néixer li va fer una promesa a aquella noia. Que encara que tingués un aspecte diferent, encara que passessin milers, desenes de milers d'anys, la trobaria.
Per fi t'he trobat. T'estimo.